Era tan sols una cambrera quan va esclatar la guerra el 1936. Treballava en un hotel on hi va haver detinguts els primers mesos de la Revolució. Els franquistes no dubten a acusar-la en entrar a la ciutat de Tarragona. La jove té 21 anys. Serà l'única dona afusellada pels franquistes a les comarques tarragonines. La família mai no en va ser informada oficialment. Inspiradores. Elisa Cardona. 1917-1939. Durant molts anys no se'n podia parlar. Quan a vegades preguntaves la foto que estava penjada en un passadís de casa de dues aigües, no es podia parlar, preguntaves, i calla, calla, era el tema que sempre es deia. La tieta Elisa la van afusellar amb 21 anys a la muntanya de l'Oliva, aquí a Tarragona, el dia 22 d'abril del 1939. Elisa Cardona era una noia de poble, de dues aigües, que tenia 20-22 anys i va venir a treballar a Tarragona. Clar, a casa érem gent pobra, llavors vivíem en un poble que, clar, de pagès no s'hi podia viure. Llavors el que va fer és va anar a buscar feina a Tarragona i va anar a treballar a l'Hotel Nacional. Entra a treballar com a assistenta, no? Una situació bastant habitual en l'època, no? Que les noies jovenetes dels pobles, per ajudar econòmicament a les famílies, anessin a treballar, pues, a les ciutats més grans. A l'estiu de l'any 36, durant la revolució posterior a l'alçament franquista, en aquest hotel es van allotjar diferents persones que estan considerades, doncs, de dretes, i aquestes persones, doncs, algú les va delatar i llavors les van afusellar, les van assassinar. En aquest hotel, en un moment determinat, un grup de milicians de la FAI entren, detenen l'amo de l'hotel, a 5 religiosos, i encara hi ha una o dues persones més, d'afiliació conservadora, no? Aquestes persones, al cap, l'endemà, apareixen mortes a la carretera de Barcelona. Tot fa pensar que en mans d'aquest comitè, patrulla de control de la FAI. Els fets ocorren l'estiu de l'any 1936, però no és fins al gener del 1939 en què el nebot de l'amo de l'hotel denuncia l'Elisa Cardona per haver delatat el seu oncle i les persones que estaven allà a l'hotel. La van acusar d'haver dit que els amos de l'hotel tenien capellans amagats. Segons el testimoni de la mestressa, Elisa en aquells moments s'havia afiliat a la CNT. Aleshores, Elisa va denunciar a les autoritats que estaven en aquell moment a 8 persones de dreta, no?, que s'estaven amagant a l'Hotel Nacional. Això és el relat, diguéssim, oficial. Elisa Cardona fue la denunciante y acusante de 8 víctimas que fueron vilmente asesinadas, y entre ellas había los 5 religiosos hermanos de la doctrina cristiana. Y después no tuvo bastante con esto, que se adueñó del hotel, echando fuera a los propietarios. Val a dir que el primer franquisme, la pràctica de la delació i de la denúncia era quelcom afavorit pels aparells de l'estat franquista. I era una dinàmica que es posava en marxa de seguida que una ciutat era ocupada. No hi havia cap testimoni, no hi havia cap prova, res que pogués evidenciar que havia participat en aquest tipus de delicte. No hi ha proves,
però això és normal. És a dir, els processos de sumaríssim es donen en conjuntures de guerra, i l'estat de guerra, l'estat d'excepció, a Espanya va durar fins a 1948. I què és un judici sumaríssim? Doncs és un judici en el qual totes les parts de la instrucció es resolen en un mateix dia. És a dir, en la presentació de proves, a la valoració d'aquestes proves, el judici en ell mateix, la sentència i fins i tot moltes vegades l'execució de la sentència, en el cas que sigui una execució, es fa en el mateix dia. La van vindre a buscar a Dues Aigües i la van prendre una nit a les escoles. La meva mare, la Marina, va anar a dormir amb ella perquè el seu pare, com era una noia jove, no volia que es quedés sola amb aquells senyors, en la Guàrdia Civil, perquè era la Guàrdia Civil. I la mare ho recordava, això. Això sí que ho deia. I allí el meu pare va portar el matalàs, les robes, tot. Però de fet no vam dormir ni ella ni jo. Imagina que dorms, no. Jo tampoc. L'endemà em sembla que la van portar cap a Falset un parell de dies i després cap a, no sé si a Reus, i Tarragona. Al cap va anar a la presó de Pilats. I va ser tan ràpid que si el 15 de gener es produeix l'ocupació de Tarragona, el 22 d'abril l'Elisa Cardona serà afusellada. Fallamos, que debemos condenar y condenamos a Elisa Cardona Ollé a la pena de muerte. Vam parlar amb una senyora que havia estat a l'últim moment amb ella. Una senyora que era molt gran, però tenia la ment molt clara. I ella va explicar com el moment que els agafen per posar, les posen en una mena de passadís, la gent que van afusellar, ella es va treure l'abric que li donguessin a la família, perquè eren pobres, que tenia una germana més petita que li aniria bé l'abric, que era per la mama. Que no volia que la matessin amb l'abric, que almenys sa germana l'haguera aprofitat. És l'única paraula que va dir quan la van prendre. I l'abric tampoc em diu res. Res. Com si hagués sigut un gos. Com un gos. Això és el que em fa patir. Jo quan veia el cementiri per Tots Sants, penso que falta una per portar-li un rebet de flors. Però on? No sabem ni un tes, ni un pare, ni res. Ella nega sempre que hagués passat aquesta informació que va acabar amb la vida d'aquesta gent. Clar, això només es pot donar en unes circumstàncies tan estranyes com aquestes. El doctor Battestini estava allà també, quan va veure una noia i jove, es va apropar amb ella i els van afusellar junts. I això ho sabem perquè la família del Battestini ho sabien, que l'afusellaven, i el van anar a buscar afusellat i la van tindre que desfer de les manilles d'una noia. Va ser l'única dona de la província de Tarragona que va ser afusellada. A Tarragona, en el primer moment de la repressió franquista, s'executen 58 persones. I només hi ha una dona, que és l'Elisa Cardona. I moltes de les dones que des del 39 fins al 42 van ser empresonades a Tarragona, que estan al voltant de 300, entre 300 i 400, no? Van passar part d'aquest període de temps, no? a les Oblates. Les últimes recerques parlen de 10 dones mortes a la presó, de les Oblates, per el que en diem factor carencial. Factor carencial vol dir que no tenien alimentació adequada i vivien en unes condicions que s'havien de posar d'acord per girar-se per el poc espai que gaudien per dormir a terra, si no tenien la família a prop, etc., que els hi portés alimentació, ho passaven molt malament, si ja podien tenir algun tipus de malaltia crònica abans o el que fos. Aquestes no són afusellades, però aquestes dones moren exactament en un context molt, molt similar, no? La repressió franquista contra les dones es podria dir que té com
dos camins. Hi ha un camí que són les dones que estaven més vinculades a partits polítics o que estaven més polititzades, per dir-ho d'alguna manera. I moltes altres represaliades simplement doncs, per venjances personals. La Lluïsa Cardona no té cap afiliació política, però té la mala sort de que hi ha algú que la denuncia. És a dir, en un moment en què es necessiten caps de turc per a escarmentar la població. Va ser un cap de turc total perquè llavors, no, vull dir, tu podies denunciar qualsevol, que jo anava a missa, diguem, no? Vale, denunciat i ets culpable. Que tu et castiguem perquè ho vegin els altres, i els altres que vegin en compte, que si no els hi passarà el mateix. En el cas d'ella, jo penso que hi ha una clara component de, tant en la denúncia com en la sentència i l'afusellament, una lògica de justícia venjativa. I a més, els pobles són molt cruels, perquè a més es pensaven que si l'han afusellat, algú dolent devia fer. I això és com a... Jo sempre ho dic, és com si l'haguessin afusellat tres vegades, perquè el silenci, l'afusellament i després que vius en aquella cosa de que calla, que diran la gent i que parlen malament d'una persona que no va fer res. Altres 16 dones van ser afusellades pels franquistes arreu de Catalunya. Els homes en van ser 3.358.